Ubesas és un grup que, déu-n'hi-do, esteu aquí a la maratona d'Ona de Sants, onadesants.cat, fent ràdio 3 dies seguits, non-stop radio, fins a la cavalcada de Reis, que la transmetem en directe i en viu, perquè estem al carrer i a l'estudi. Aquí, estimant molt els nens, les nenes, les famílies, perquè podeu també tenir un Nadal millor, més feliç, més alegre, amb la nostra ràdio i també amb la recollida de joguines que organitzem, que porteu les joguines noves i material escolar, ¿vale? No, ni sexista ni bèl·lic, aquí al carrer de Melcior de Palau, número 70, aquí entre Galileu i Alcolea, a la planta baixa. Piqueu i espereu-vos una miqueta, perquè no tenim un porter, ¿vale? Sortim nosaltres mateixos, mateixes, des de l'estudi a obrir-vos, ¿vale? I rebrem les joguines i material escolar amb molt de plaer, en col·laboració amb la Fundació Pare Manel i també al Roma Café Sants, que està al carrer de Sants número 29, ¿vale? Aquí a costadet, molt a propet la cantonada de amb carrer de Guadiana, ¿vale? Bastant molt a prop també de l'antiga seu de l'Arma de Sants, que estava al carrer de Premià, ¿vale? Sobretot no us aneu al carrer de Premià, aneu al carrer Melcior de Palau número 70. L'Arma de Sants, onadesants.cat, estem retransmetent en directe des d'aquí d'Arma de Sants i també des dels canals de streaming. Després també ens podeu escoltar nosaltres tres horetes, es podeu escoltar des del podcast Laura Clemente també en diferit. I segurament que passarem alguna coseta també a Ràdio Estafrans perquè ens retransmeti també, perquè Ràdio Estafrans és la nostra ràdio amiga i també segurament que ens retransmetrà. Podeu escoltar-nos després en molts llocs, també per Radio Garden, etc. O sigui, des de tot el món podeu escoltar-nos a onadesants.cat, també per internet, lògicament. I ara, doncs, em sembla que el Sergi tenia una petició. No, bueno, jo havia de parlar d'una cosa, havia de reflexionar sobre una cosa. Estàs gravant o no, ja? I tant, fa estona ja, sí. Va, d'acord. No, jo volia dir que abans que has posat la cançó de la Rigoberta, de Ai, mamà, aquesta cançó, l'altre dia jo reflexionava i jo penso, aquesta cançó no va anar al Festival d'Eurovisió, però jo penso que per ella, per la Paula Ribó, el fet de que la cançó s'hagi fet tan coneguda, soni a la ràdio i la gent en parli i la canti, ja és una gran victòria, eh? I tant que sí, i tant que sí. Perquè jo penso que és una cançó que envia un missatge meravellós i preciós i també que ens fa molta il·lusió que un grup català, no?, com Rigoberta Bandini, hagi tingut tant d'èxit, no? Sí, sí, sí. I per cert, no sé si coneixeu, si us recordeu, que hi ha la sintonia del Mediterràniament d'Estrella Damm, que tu te'n recordes com es deia, i ara què passa, no? I aviam què passa. Doncs a veure si la trobem. La va fer ella també, eh? Sí, exacte. I és molt maca, i doncs anem a posar-la un moment. Aquí el que volem és enviar-vos molt bon rotllo. Us posarem Nadales, però també cançons molt boniques, eh? Així, que donin molt bon rotllo. I sí que també canta en català, la Rui Huerta. Impulsiva però tan sabal, com recullo preciós perquè hi ha moltes. I et convido que cantis també. Si no ens juguem aquest amor fugaç, potser no ens tornem a veure les cares, potser demà vull composar sardanes. Des del primer moment ho vaig sentir. No sé ben què és el que vol dir estimar. Posats a saltar, és millor dins-se el mar. I aviam què passa, aviam què passa, aviam què passa. No sé què passa, ni per què passa, però sempre em passa. Bueno, i després una estoneta per nosaltres, el Sergi i jo, per decontracturar els músculs, farem una ballaruca també. No sé què passa ni per què passa, però sempre em passa. És xulíssim, és molt filosòfic, també. Sí, sí, sí. La Rigoberta Bandini és molt filosòfica, si es fixeu a les cançons,
normalment és molt filosòfica, i és que és una dramaturga meravellosa, Paula Ribó, jo la coneixia, i jo tinc una ressenya feta d'una obra mestra que va fer amb Bàrbara Mestanza i Les Mancels. És una obra de teatre meravellosa que espero quan la Rigoberta farà un descans de cantant, de cantautora, i ens passa, bueno, de líder de grup musical, millor dit, encara, no? I farà un descans i suposo que tornarà a l'escriptura i a la dramatúrgia. I jo tinc una entrada del Cultura i el Romans al meu blog, que per cert, aquest any 23 serà un blog trilingüe, català, anglès, castellà. I doncs amb aquesta entrada, no, vam parlar sobre la màfia. És una de les obres de teatre més bones que he vist en els darrers temps. O sigui, en els darrers 5 anys o darrers 10 anys, per mi, és una obra meravellosa. Es passa en l'obra de teatre, al començament, parlant en italià del sud. Comença l'obra amb uns subtítols. O sigui, són Rigoberta Bandini i companyia. O sigui, Paula Ribó, Bàrbara Mestanza, són unes gènies. I comencen així. Ens van quedar tot el públic bocabadats. Dic, què estan fent? Parlant en italià de la... Sembla que és de la Calàbria. Italià calabrès. I després ja comencen a parlar en castellà, em sembla que és una família d'un mafiós, són les filles d'un mafiós, no? I comencen a parlar en castellà, no? Però la veritat és que ens van quedar al·lucinats amb aquesta màfia, no? I jo crec que tornarà, Rigoberta tornarà a... Jo li vaig dir delicioso gore. Quan vaig parlar d'aquesta obra, i a veure si encara hi ha algun estret aquí. Sí, el que vam fer és que vam posar al teaser, vam posar aquesta música super disparatada, així molt discotequera. I amb aquesta música va presentar l'obra. Són la bomba. I res, doncs... Saps que la Paula Ribó era una de les integrants del envasonvas.cat? És que envasonvas.cat, les cantants, eren de Mancels, aquest grup. Mancels, sí, sí. Sí, sí, molt ben recordat, i anem a recordar-ho, eh? Fent aquí un repàs de... Envasonvas.cat, que ja fa 10 anys d'això. Exacte. Hosti, ha passat ràpid, eh? Envasonvas... Anem a recordar-ho, aquest anunci? Aquesta campanya, que va ser mítica. Sí. Ets de plàstic, el groc, carall! Tu ets de metall, el groc i avall! Aquesta és Bàrbara Mestanza, la gran dramaturga i actriu i directora de teatre, Bàrbara Mestanza, que va ser amb la seva sòcia, Anne de Mancels. I si no ets cap on vas, tu on vas? Encara que siguis de plàstic, si no ets on vas, el groc no hi aniràs. Allà estan les dues gènies. Doncs la veritat és que el grup de Mancels va ser fantàstic, i després també és això. Primer van començar musicalment i després els van gaudir, doncs, dramatúrgicament, amb una genialitat absoluta. Us recomano molt tota l'obra tant de Paula Ribó com de Bàrbara Mestanza com de Mancels, perquè no us podeu perdre. A Màfia hi estaven molt ben acompanyades també per Paula Malia, que és la coescriptora amb Paula Ribó i Bàrbara Mestanza, i després les acompanyaven també unes actrius meravelloses com Júlia Molins, també. La veritat és que espero que tornin. A veure si tornen a fer Màfia, perquè va tenir un exitàs al·lucinant. Doncs, parlant de teatre i parlant de Nadal, l'altre dia, el diumenge, això t'agradarà, sí. El diumenge, no sé si ho vas veure per TV3. Què vam donar per TV3? Vam donar Bona Gent, del Quim Masferrer. Exacte! Sí, del Quim Masferrer. Uau, sí! Vam fer en directe quan va venir el Club Capitol, i jo vaig quedar encantat amb el monòleg i com ho feia. I a més hi havia una cançó meravellosa del Johnny Cash, sí. Que a veure si me'n recordo, crec que era aquesta, a veure si me'n recordo si era aquesta, a veure si és aquesta, sí. Comença, jo vaig poder anar al Club Capitol a veure el Quim Masferrer, sí. I vaig sortir flotant, o sigui, levitant, em va semblar una meravella.
Sí, va a la, no? Sí, vaig veure per la tele, però he fet una cosa, personalment ho vull explicar, he fet una cosa que és proposar a la gent de la ONCE que un dia s'organitzi una sortida per anar-lo a veure. Oh, i tant. Quan torni a venir a actuar a Barcelona. Oh, i tant. Sí. Esperem veure'l, perquè jo és que la tornaria a veure, la vaig veure dos cops, jo. Sí. Doncs hi vaig poder estar a la presentació de Passi de Gràfics que ens van posar justament aquell moment en què ell baixa, es nota que baixa la persiana i se sent aquesta mítica cançó de Johnny Cash, el gran. There's a man going round taking names, and he decides who to free and who to blame. Everybody will be treated all the same. No ens deixaran més drets d'autor, perquè Johnny Cash és un gran dels grans, no? Però per mi és una de les escenes de teatre mítiques, inoblidables per mi. Veure el Quim Mas Ferrer, que està allà, assegut a la cadira, es baixa aquesta persiana i comença a sonar aquesta meravella. In each sip and in each sun. I ara mateix se'm posa la pell de gallina recordant aquesta escena i recordant, doncs, la mestria que té, no?, Quim Mas Ferrer, interpretant i escrivint un text com aquest, i Johnny Cash interpretant aquesta meravella, no? Què et sembla, Sergi? A més, el Quim Mas Ferrer, amb el català, català tancat que té, de poble... Exacte, que m'encanta! Ja sabeu, és el foraster, Sí, és el foraster de Sant Feliu de Buixalleu. Sí, exacte. Sí. Aquest any, a més, jo vull felicitar TV3. TV3, ara des de també la Laura dona cinema, no? En aquest cas, doncs vull donar una gran felicitació a TV3, perquè els telenotícies són els millors de tots, amb diferència. O sigui, des de la pandèmia, però cada cop més, perquè ara mateix no estan polititzats, i també s'agraeix moltíssim que s'ha d'anar en compte amb la politització, i ara no estan polititzats, superbé. Bueno, els hi marquen molt el que han de dir i el que no, Exacte, sí. I després, a la nova direcció de TV3, vull felicitar-la. Han incorporat uns programes meravellosos que el Sergi i jo som fans. Com? Puta nit i bona Espanya! No, però compte, que estem escoltant nens. Sergi, si us plau, que estan escoltant nens. No es pot dir això. Perdó. Ai. Perdó. No dir res, Sergi? No tornaré a dir-ho. No, sisplau, No tornaré a dir-ho. Zona franca. Demà dia altra cosa, exacte. Zona franca, col·lapse. Col·lapse. I tots són problemes. Tots són problemes. Però no només això, sinó que també, per als nens i les nenes, doncs han llançat un nou canal. L'S3. Exacte. Com es diu? SX3? SX3, S3, sí, em sembla que és S3. Molt bé. I els de Polònia van fer una broma amb el càsting del nou Super 3. Aneu a escoltar-los. Que és un programa que ens encanta, per cert. Espera, que sonava el Johnny Cash, un segon. Res, Ricard, t'ostrei. Mira, la claqueta. Què tal, nens? Bon dia. Benvinguts al nou Super 3. Voleu veure els dibuixos animats? Doncs vinga, entrin els dibuixos. Hola, Magilletre. Vinga, va, ja està, fora. Va, canvi, que passin coses, ràpid. Canalies, porta'm un Petrifax. No, és que vas massa lent, de veritat, és igual. Deixa-ho. Estava amb titut. Bon dia, Super Ricard. Voldria veure les imatges... És que no m'importa. El que realment ens interessa és saber què és el col·lapse. Ho sabeu o no? Va, és que... El Ricard Ostrell és el presentador del col·lapse. Sí. Esmorzem una miqueta amb el Super Esmorza, també, que suposo que sou uns fans, no?, del Super Esmorza. A veure, sí, anem a escoltar-los un moment. Quan esmorza, Super Esmorza. La cançó mítica del Super Esmorza. La pel·lícula. És preciosa, aquesta cançó. Després, com no, doncs, aquests tots són problemes, que és un programa que podeu veure molta gent, o sigui, des d'unes edats una mica, doncs, de començaments, no? O sigui, jo penso, no?, que és un programa per a tots els públics, no? Què penses? És un programa, sí, que pot veure tota la família.
Sí. Penso que sí. I tant. Doncs aquí donen, justament, li diuen, donen, donen consells al Ricard Ostrell per millorar el col·lapse. Ricard, des d'aquí, la Laura Clemente i el Sergi, que també amb un guiny molt maco, que ens agrada molt tot el que fas, però ens va fer molta gràcia aquest programa. Som molt pesats. No et preocupis, Ricard. Nosaltres t'ajudarem a que no entris en col·lapse. Mm-hmm. Estàs preparat, Ricard? Per què? Per això que t'estem organitzant. Ah, sí, sí. Ah, val. Ricard, espavila, Espavila. Ricard, per començar, hem de riure més, val? Recorda en la gent de l'equip de Tots Són Problemes, que jo crec que són el Patrick Urbano, la Juliana Canet, no? Sí. I el Serapi Soler, no? El Serapi Soler. Perfecte. O sigui, tota aquesta gent fa possible coses meravelloses i donem moltes gràcies a això, com hem dit, a la direcció de TV3 per haver incorporat tots aquests programes, perquè ha renovat la Televisió de Catalunya, que ja li faltava i que estava molt encarquillolada. Però jo una recomanació des d'una cinema, si us plau, no poseu TV3 tantes sèries europees doblades, no, poseu sèries locals, no? Què et sembla, Sergi? Sí, bueno, el cinema... Jo encara estic esperant que posin el Carràs, per exemple. Ai! El doncs, Carràs. El Carràs. El Carràs jo la vaig poder veure al Dafin Festival sí. En estrena i va ser al·lucinant. Doncs la recomanem moltíssim des d'aquí i fem un guiny al tràiler d'aquesta gran pel·lícula que és una meravella. Ens fas un viatge a Lleida i a la pagesia i a una família molt entranyable que és la protagonista. El jornaler no matinaria tant. Aquesta nena em va enamorar. I després tenim un Sergi López, pagès, que és un senyor que no és actor i és una meravella. Jo no canto per la veu. Ni... No és actor professional, però per mi és actor ja. Canto per un amic meu que per mi ha perdut la vida. Què et sembla aquesta nena? És una passada, eh? És dolça, Per menjar-se-la. No sé què té la Carla Simón, que té una gràcia especial per dirigir nens i nenes. Sí, sí. Sí, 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 té un... Sap treure el millor, o sigui, amb molta... Els nens i les nenes sempre queden meravellosos en pantalla, no? Però és una naturalitat, uau, preciosa, no? I recomanem moltíssim aquesta gran pel·lícula. Encara la podeu veure en pantalles, perquè encara es pot veure. És que és una pel·lícula que ha donat la volta al món. Què et sembla, Sergi? Sí, ha posat el Carràs en el mapa, eh? Exacte. Ha posat el Carràs en el mapa i la mirada del món. Que per mi sempre ha estat, perquè jo he col·laborat amb la ràdio M1FM de Terres de Ponent, i sempre ha estat molt present, i la veritat que m'ha fet molta il·lusió, que és una terra preciosa, el Carràs. Un petó ben gran per la Carla Simón i per tot l'equip. Petons i abraçades. Des d'aquí, des del Sergi i la Laura i des d'Ona de Sants. Des de la maratona d'Ona de Sants. Segurament encara, Carles, estàs gaudint de les vacances. Doncs a veure si ens escoltes una miqueta, que ens faria molta il·lusió. I la veritat és que la Carla és molt propera, eh? És una gènia, però és molt propera. Sí, sí, sí. La veritat és que sí, que es nota, és propera. Sí, sí. I què va semblar l'anunci de la Grossa de Cap d'Any? Què va semblar? Bona Nadalenc. Bona Nadalenc. Amb una veu que l'hem sentida parlant de tabús a TV3, el David Verdaguer. Exacte. Anem a escoltar-lo un moment. Sí. És un dels nostres favorits, també. Però si un tronc l'estomaquem, ens en treu un nen pel darrere. I potser el nostre pessebre en principi no destaca, fins que veus que ve del naixement hi ha un pastor tot fent picar. Home, una mica d'intimitat, si us plau. Doncs justament la Brigitte Lamour, que la coneixeu molta gent, perquè és un personatge de BTV preciós, no? Que amb un programa mític que feia la família Barris. Tu el coneixies, aquest programa? Aquest no. Era preciós, un programa preciós. Per cert, reivindiquem des d'aquí a BTV que es va acomiadar a diversos equips de gent de programes de BTV doncs, meravellosos. Crec que la Brigitte ara està treballant per BTV un altre cop, però hi ha gent que encara falta, doncs, sobretot que tothom pugui tornar a treballar perquè eren programes meravellosos. La Brigitte li ha fet un cagane i estava supercontenta. L'hem felicitada des de nosaltres, de l'equip, l'hem felicitada perquè ens ha fet molta il·lusió que la Brigitte tingui un cagane amb el cabell de color rosa com té la Brigitte, que té un cabell preciós de color rosa. Doncs, sembla com que a la Fly Hard estan tenint superèxit, com no,
Estan a punt de reestrenar La pell fina. La pell fina és una obra que no us podeu perdre. És una meravella. Us recomanem moltíssim que la veieu. Tu el coneixes, et sona? No gaire, no he dit. Doncs surt el Biel Duran, que el Biel Duran és molt conegut, no? L'Àngela Cervantes, una altra coneguda, no? De les escenes, el Biel i l'Àngela, perquè fan molt cinema, fan sèries, el Biel està a l'equip fix de Com si fos ahir. Per cert, felicitacions també a l'equip de Com si fos ahir, que és una sèrie com la copa d'un pi, al·lucinant, meravellosa. Què et sembla tu? La trobo una mica lenta, eh? A mi m'agrada molt, és a dir, és una fan. A la Riera passaven més coses. Ai, doncs a mi m'agrada molt, perquè, no sé, és que surten un equipàs d'actors i actrius meravellosos i últimament, potser no la segueixes últimament, Sergi, últimament passen moltes coses, eh? No, la sèrie no l'he seguida, vaig veure el primer capítol, el de l'estrena, i bueno, després no l'he anat seguint. Doncs mireu un segon que us farem aquí els germans, que són uns germans que els hi passen moltes coses. Deia a la nit els meus col·legues dient un collons m'he fotut. Però de quina hora? D'abans de sopar, no t'estic dient que no vaig sortir, mama, que es creuen... No sé, era aquí a casa amb el Marcel, però no sé què van fer ni... Són dos germans que s'han descobert perquè hi ha hagut una anàlisi de sang i sembla que ja són germans, però seran germans? No seran germans? La veritat és que jo em poso a favor de la família que hi havia d'inici, que pràcticament està a punt de trencar-se per culpa d'aquesta irrupció d'aquest germà nou, i esperem que tot s'arregli després de les festes. S'han anat a festes aquest equip. Doncs a la pell fina és una obra de Iago Alonso i Carme Marfà, que són uns cracs de la dramatúrgia i la direcció de teatre. És una parella, real parella, tant en relació com en relació de feina. Són uns creadors creatius meravellosos que treballen per la tele, treballen per molts llocs. Sembla que toquin, que tinguin una sort perquè toquen una obra de teatre i la fan exitosa. I La pell fina va ser un exitàs abans del Nadal, de les vacances d'estiu, a la sala Fleijar, que tenim aquí al costat, al carrer Alpens, aquí a Sants Montjuïc. I ara tornen, del 4 de gener fins al 19 de febrer, torna La pell fina a la sala Fleijar, amb un equipàs, actors com Biel Duran, Ricard Ferrer, Laura Pau i Laura Porta. Ricard Ferrer s'incorpora de nou, el sona, no, Ricard Ferrer? Sí, una mica. I el Biel Duran és el que presenta l'Obrim Plaça, de TV3. Ahà, també. Sí, és que no para el Biel, jo me l'estimo moltíssim. És un programa de castellers. Vols que convidem un dia el Biel aquí a la ràdio? Sí, tu creus que vindrà? Sí, tant que vindrà, és molt simpàtic, segur que ve. Sí, sí. A veure si el convences. I tant que el convenceré. És molt carinyós i molt simpàtic. Doncs La pell fina és una comèdia al·lucinant sobre uns amics al voltant dels 30 i pico, 40, ¿vale? 30 i pico més aviat, que doncs, tenen els típics problemes. La primera maternitat i paternitat, les parelles que uns se separen i altres doncs, comencen relacions noves, etcètera, etcètera. I passa moltes coses. Ja us dic que el nou repartiment s'incorpora la meva estimadíssima Laura Porta, que segurament que la convidarem perquè vingui. Sí? Si la coneixes? No. Doncs és una passada. I la Laura Pau, que segurament que tornarem a parlar amb ella, que sempre parlem amb ella, que és molt maca, que ella és del grup de Le Feliwets, les coneixes? No, la veritat és que no tinc el plaer. Són una meravella. I el Biel Duran i el Ricard Ferrer. El Ricard Ferrer, doncs, a més té un grup de música, no sé si ho sabies. També. Tampoc. És que no paren, tots aquests no paren, són uns cracs. Tant dramaturgs i dramaturga i director, directora i director, com tot l'equipàs els que havien abans, també eren meravellosos, l'equip d'intèrprets, i ara em farà molta il·lusió veure tots aquests quatre junts, perquè és una nova combinació d'actors i actrius que em fa molta il·lusió de veure. Segurament que la sala Fleijar espero que pugui tenir algun lloc, o si no han esgotat tot, perquè és possible que hagin exhaurit totes les entrades. Que com són tan bons i bones, doncs déu-n'hi-do. Ja no queden entrades pel mes de gener. No queda ni una.
i queden poquíssimes pel 6 de febrer i el 16 de febrer. Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do aquests cracs, eh? Han venut pràcticament tot. Déu-n'hi-do, net. I és que sabeu què? Van esgotar tot, van exaurir tot abans de les vacances d'estiu i tothom estaria preparat, preparada. Doncs jo el 6 de febrer els vaig a veure. Que és un dilluns típic, a la ràdio, surts de la ràdio, te'n vas cap a la Flyhard i no costa res. Doncs em vaig el 6 de febrer a veure'ls un altre cop, per veure aquests, aquestes actrius i aquests actors meravellosos en escena. Voleu escoltar una miqueta? A veure si podem escoltar un trosset? Què us sembla? La pell fina. Eh? Sergi? Sí, sí, pot. Sí, sí, anem a posar el teaser de la pell fina, que ja veureu que segur que us entra ganes de veure'ls. Són una meravella. A veure si... A veure, un momentet. Hi ha un teaser d'assaig. Escolta la música, a veure si escoltem els actors. A veure, un momentet, a veure si els podem escoltar. Anem a veure... A veure si podem trobar algun teaser de Sala Flyhard. Un segonet, eh? Anem a veure si podem tenir aquí una mica de... Doncs no, només tenim aquest teaser, a veure si podem trobar alguna cosa. Veig que no. Doncs això, eh? La veritat que val molt la pena. Us deixem a la música del teaser, que és molt xula, eh? La veritat és que són una meravella d'equipàs que volem que els veieu a Sala Flyhard. Doncs ara et demano una petició, Sergi, a veure si tens alguna petició de cançó de... Pensa. Home, jo posaria Seguirem ballant de Doctor Prats. Però aquesta cançó no tampoc és de Nadal, no? No. Vale, ja em surt aquí. Seguirem ballant de Doctor Prats, però em convida molt a la festa, o sigui que... Sí, que clar, que convida a la festa. I amb Stay Homas, a més. Stay Homas, eh? Uau, que bé.